Grans consells i grans entrevistes, grans reportatges hem tingut avui ací en el prop de tu, però ara anem a veure aquests grans missatges que tenim també teus del nostre Facebook de Ribera Televisió, perquè, per exemple, Pili Martínez diu: «Ei, ixe Juan Miguel, m'encanta, soc molt fan d'ell, besos des de València». Pues besets per a tu també. Vero Esteban diu: «Jo vaig tindre un nòvio que estava obsessionat en mi. Gràcies a la coach, un saludet des d'Alberic». Besets per a tu també. Cristian Jiménez diu: «Jo me considero un bon emprendedor». Cracabel: «Un abraç des de Rocafort». Besets. Aurora Duro diu: «Susana, m'encanta, seres un sol, besets des d'Albalà de la Ribera». Pues molts besets també. I Amparo Pau diu: «M'encanta l'esgrima i que les dones agafen tant de poder en tot poc a poc, també. Besos des d'Alcàsser». Pues molts besets per a tots vosaltres que esteu ahí cada dia. Així és que sols me queda que pegar-vos una forta abraçada i dir-vos que demà tornem a la mateixa hora que sempre. Que ara vos deixem en la programació de Grup Televisió, València Horta i Ribera Televisió, titulars, informatius, i que tornem a les 3 en redifusió, així. I després teniu tota la programació d'esta casa i esta nit, Punts de Vista, en Bea Carrascosa i molt més. No se'n vagin. Besos de mel i fins demà. Adeu.